Si menjar bé t'està cansant, prova el que et diré durant 7 dies. No necessites controlar més, necessites reduir decisions. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu calma per rebre la guia gratuïta. Fes servir la regla 3-1-0. 3. Tria 3 plats base que puguis repetir sense pensar gaire. Per exemple, llenties amb arròs i verdures, tofu amb patata i amanida o iogurt de soia amb fruita, civada i llavors. 1. A cada àpat decideix una sola millora, no 5. Pot ser afegir proteïna, preparar una ració extra o menjar a taula. 0. 0 càstigs després. Si un àpat no surt com volies, el següent torna a ser una oportunitat, no una compensació. Això no és deixar-te anar, és tornar a fer-ho assumible. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu calma per rebre la guia.